carnaval, carnaval. Ric humà, que hi ha carnaval o no? Qui ha dit que enguany no hi ha carnaval? I tant, a Ràdio Ciutat de Tarragona viurem novament a l'esperit carnavaler. Per tant, molt atents perquè del 23 de gener fins al 14 de febrer novament passaran per aquí les comparses. Enguany el que farem és comptar amb les 5 guanyadores de les passades 5 edicions de la Disfressa d'Or i podreu votar per la vostra preferida. També, com no, passaran per aquí el rei i la reina que encara estan confinats fins a la propera edició. Per tant, l'esperit de Ràdio Ciutat de Tarragona i el Carnaval seguiran vius a www.rctgena.cat.